de dansa de Marsella de Xerx. Està format per xiquets i xiquetes de 5 i 12 anys, que setmana a setmana posen tot el seu esforç per aprendre els balls típics del poble i altres balls tradicionals. Van actuar per primera vegada a la tercera trobada de danses de Xerx 2013 i des de llavors participen a les festes patronals del poble, així com a les trobades que es faltaran de Xerx. També han participat en diferents trobades de dansa infantils a Benicarló i Vinaròs. Bueno, saludem els tractorins que hi ha aquí, esperem que ballen uns balls molt bonicos, que per cert molt bé, que és la cota de Montcada també, i la cota de Montcada. A tots vostès, el grup de dansa infantil de Xerx. Noelia, cariño, que me estás tocando todo el rato, cariño. Thank you.
Ara no, ara sí. No, no, no me disgusta res, después. Guys, Lena, Lena, yeah?